tal? Bona nit, benvinguts als informatius de SAP. En la jornada d'avui anem a tractar notícies sobre política, societat, cultura, esports i festivitats. Avui és dilluns, és 28 d'octubre i comencem amb les següents notícies. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, ha sigut elegit secretari general de la Vall en Sunix davant prop de 200 militants i simpatitzants de tota la comarca. Alcoi ha travessat ja l'Equador del seu calendari fester, que es tancarà el proper mes de maig amb la celebració de la trilogia festera. Ho ha fet de la mà del Mitjany, que a la ciutat dels Ponts ve acompanyat de la presentació del Sant Jordiet i dels càrrecs del 2020. A la comarca dels Ports, l'Assemblea Provincial de la Creu Roja s'ha reunit aquest cap de setmana a Vilafranca. Ho han fet per analitzar el funcionament dels diferents programes que duen a terme i les campanyes que es volen posar en marxa els pròxims mesos. Els col·lectius Diversitat d'Alacant i l'Observatori Valencià contra l'LGTBI-fòbia denuncien un atac homofob de simpatitzants de Vox durant la videogame Comic d'Alacant. Insultos reiterados y actitud violenta. Es la imagen que dejaba el sábado el mitin de Vox, actitud que condenan desde los colectivos LGTBI. Unas personas representantes del partido Vox interrumpieron en la sala de IFA con ataques homófobos e insultando al grupo LGTB, como por ejemplo diciendo maricones de mierda, etc. etc. Desde Diversitat y el Observatorio contra la LGTBI-fobia, en defensa de los derechos de la comunidad gay, han pedido responsabilidades, ya que se trata de la cesión de un espacio público a un partido político que tildan de ultra. Desde Diversitat y desde el Observatorio no lo vamos a permitir. O sea, creo que es algo que en el siglo en el que estamos no se debería de permitir. Y pensamos que además IFA tiene derecho de admisión y ha prestado de alguna manera su espacio público para que este tipo de conductas o este tipo de agresiones verbales pues continúen. Y precisamente para acabar con este tipo de conductas, la Generalitat aprobó la ley LGTBI hace un año, un hecho que acentúa la indignación entre el colectivo. Hace el año pasado, a finales del 2018, se aprobó la ley LGTB y pensamos que desde todos los ayuntamientos que han colaborado con IFA, pues que exijan de alguna manera algún tipo de representación o manifestación en contra de estas agresiones. Malestar y situaciones que consideran se acentúan con el auge de los partidos radicales. Evidentemente desde el observatorio no vamos a permitir este tipo de conductas porque al fin y al cabo todos los años registramos un número grande de denuncias. Y es lo que al final está pasando, ¿no? Que de alguna manera se le está dando voz a estos movimientos de ultraderecha que lo que hacen es dividir a la sociedad. Diversitat ha instado a la Generalitat y al Ayuntamiento de Alicante a no ceder ningún espacio público para tratar de erradicar y perpetuar los ataques contra los colectivos LGTBI. Comencem aquest informatiu a València, on la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, ha visitat el col·legi Claret de la Fontsanta, un col·legi que compta amb 32 nacionalitats diferents i en el que ha ressaltat la importància de la interculturalitat com a eina educativa en valors. El Col·legi Claret Fontsanta de València és un exemple de treball compromès amb la inclusió, la convivència i la sostenibilitat. La vicepresidenta de la Generalitat, Mònica Oltra, ha visitat el centre per tal de conèixer de prop l'alumnat i els seus projectes, alguns d'ells guardonats, on es demostra com la interculturalitat pot ser una eina molt útil per educar en valors. Este col·legi té 32 nacionalitats diferents. Per tant, el treball que se fa d'interculturalitat i en aquest sentit de donar-nos compte que la diversitat d'ètnies, d'idiomes, culturals, d'origen, és una riquesa i és una senyal d'identitat, demostra com, a més, se poden traure grans projectes fent de la diversitat un valor. El programa educatiu del Claret Fuensanta aprofita la diversitat cultural, religiosa i lingüística per enriquir l'experiència educativa de l'estudiantat, on el respecte és la llengua vehicular. Que a partir de les nostres llengües maternes tots vulguem ensenyar i aprendre altres, perquè pensem que el respecte
és el més important i que aquesta llengua, la llengua del respecte, ha de ser la vehicular per a que qualsevol alumne major mire d'una forma determinada a un alumne més xicotet i qualsevol alumne vell, que diem nosaltres, mire en una mirada no diferent, sinó acollidora i com si fos part ja de la família aquell que entra per la porta des del minut zero. L'alumnat ha sigut l'encarregat de contar a la vicepresidenta les seues iniciatives més destacades, com Claret Fuensanta por África, un projecte que va obtindre el primer premi en la categoria d'inclusió de la Fundació SAM en el certamen Mi Colegio Se Mueve, on van participar centres de tota Espanya. Continuem a Ontinyent, on l'alcalde de la localitat, Jorge Rodríguez, ha sigut escollit com a secretari general del partit La Vall ens uneix, en un acte que ha tingut lloc aquest dissabte. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, ha sigut elegit secretari general de La Vall ens uneix davant prop 200 militants i simpatitzants de tota la comarca, reunits al restaurant Casa Seguí. La primera assemblea general, que s'encetava amb un esmorzar de germanor, també va servir per crear oficialment l'estructura orgànica d'aquesta nova formació política, que aspira a créixer a tota la Vall d'Albaida i expandir-se a les comarques veïnes. En total, 11 persones conformen l'executiva comarcal totalment paritària, on es compta amb representants d'Ontinyent, Bufali, El Palomar, Albaida, Benissoda i Atgeneta d'Albaida. La constitució de la primera assemblea general de la Vall d'Albaida ens uneix, un acte en el qual hem comptat no sols amb els companys i companyes on van presentar candidatura, no sols en companyes i companys de Bufali, del Palomar, de Benissó i d'Ontinyent, sinó també amb companyes d'Albaida, amb companys i companyes d'Agullent, de Montaverner, de diversos municipis en els quals el que volem és presentar candidatura en les properes eleccions. I per tant, un dia per a nosaltres és molt important perquè tota la militància de la Vall ens uneix, ens hem reunit per tal de crear aquesta estructura que el que va permetre és ja el creixement de la Vall d'Albaida ens uneix, fins i tot més enllà de les nostres fronteres comarcals. Junta Rodríguez integren l'executiva Rafa Tortosa com president, Fanny Moya com vicesecretària, Jordi Vila com secretari d'Organització, Anna Mengual com secretària d'Acció Electoral, Elisa Durà com secretària d'Administració, Álvaro Espí com secretari de Relacions amb la Joventut i de Relacions amb els Majors, Juan Boluda. Com a vocals actuen Maribel Sánchez, Eva Soler i José Antonio Descalç. La Vall ens uneix compta ja també amb militants d'Agullent, Montaverner i l'Olleria, amb voluntat de treballar per fer llistes electorals en 2023. La localitat de Xixona ha celebrat aquest cap de setmana un dels dies grans de les seues festes dels moros i cristians i ho ha fet amb un programa ple d'activitats per a tots els públics. Xixona amanece a ritmo de pasodobles. Los heladeros toman las calles para llenarlas de fiesta. Recuperándose de la retreta, los moros y cristianos afrontaron uno de los días más importantes del año. El primer día van a hacer la retreta y pasacalles. Y hoy ya es de matí la entrada del telaor y en después fan ya la entrada, lo que es la entrada. Una mañana donde no falta el producto estrella del municipio, que aparte del turrón es, como no, el helado. Bueno, pues hoy lo que representamos un poco en la entrada del helador es el trabajo que nosotros estamos haciendo durante el verano y después de la entrada del heladero lo que hacemos es repartir helados aquí a todos los niños que se acerquen, limón, horchata, cosas artesanas que nosotros producimos. Horchata organizados para recordar que es el lugar más dulce del mundo y así hacen patria de Xixona sus heladeros allá donde van. Porque Xixona es muy dulceta, ¿eh? Xixona es muy dulceta, será uno de los pueblos más dulces, pero no de España, no, del mundo, filla. Un ambiente de celebración que anima a todos los vecinos a participar de los moros y cristianos de octubre y que conquista año tras año a más fieles a esta cita. Pues pasamos un día muy bueno, fue una buena entrada y el pueblo muy animado, todos festers. Son poquitos, pero vamos, los poquitos son poquitos, pero buenos. Y todo muy bonito, filla, todo lo que van a hacer estas playas, todo de categoría, pero de primera, ¿eh? El personal que no conoce eso, debe de venir y sabrá lo que es bo. Pasarlo estupendamente, animar todo lo que se pueda
que estamos en las fiestas de invierno. Y al mal tiempo, ya sabes. Buena cara. Buena cara. Estupendamente. Estoy viviendo mal porque ha sido toda la vida a festejar. Pero ya en 80 años ya va a hacerse la cosa pesada. Ahora les toca llover. Els geladors quisieron volver a dejar a todo el mundo con muy buen sabor de boca, productos con sello gijonenco que se han distribuido por todo el mundo durante el verano y que celebran de esta peculiar manera antes de volver a ponerse manos a la obra y volver a helar. Ara es contem que la localitat d'Alcoi ha travessat ja l'Equador del seu calendari fester i com mana la tradició, aquest cap de setmana ha celebrat el mig any de la seva festa dels moros i cristians. La majoria de les poblacions que celebren els moros i cristians com a la seva principal manifestació festiva tenen en el mig any una data important en el calendari fester. Aquest esdeveniment suposa travessar l'Equador entre l'edició d'un any i la següent i habitualment també és la data en la que es produeix el relleu de càrrecs. En el cas de la ciutat d'Alcoi, que celebra els moros i cristians més coneguts del món, la celebració té diversos elements que abarquen dos jornades, la de la presentació de càrrecs i la pròpia del mig any. La primera d'elles s'ha celebrat en la nit de divendres i ha omplert quasi totalment del Teatre Calderón de la ciutat. A les seues butaques, centenars de persones han conegut de primera mà els capitans i alferes del 2020, que han sigut presentats amb vídeos i paraules per part d'amics i familiars en una emocionant cerimònia. Alfons Moreno i Rafael Tortosa seran els encarregats de capitanejar els bàndols Cristià i Moro en nom de les filaes Muntanyesos i Cordón, respectivament. Les alferesies seran per a Ximo Brotons i Rafael Aracil, pels Creuats i Ligeros, en un dia en què també estrena càrrec el nou Sant Jordiet, Fernando Rius, que hores abans ha rebut la bandera de Sant Jordi de mans del seu antecessor. Hi ha molt motiu perquè és el dia en què els carrers es presenten a tota la ciutat d'Alcoi, en el que peguen aquest pas endavant, i la veritat és que és un dia en què, a més, els seus companys, la seva família, estan ahí presents per a assumir aquesta responsabilitat tan important que és com representar el carrer de les festes d'Alcoi. Són dos dies molt diferents. Uno és molt emotiu, molt familiar, molt de plorar. De plorar. Perquè ja van plorar en la presentació del Sant Jordiet, quan el seu pare li va donar les paraules al seu fill, després de 30 anys d'un Sant Jordiet a un altre. I avui és un altre dia distint, totalment no té res que veure en el dia d'ahir. Avui és tot festa, alegria, folgorio, amistat, companyerisme. No vam poder reprimir les llagrimetes, era normal, i el meu càrrec està tot dedicat als que ja no estan amb nosaltres. Per suport, els que també estan, eh? Ja el dissabte és el torn per a que la festa prenga els carrers amb un mig any que, a Alcoi, barreja gastronomia amb moros i cristians. La Glorieta és l'escenari en el que les 28 filaes trauen a relluir les seues dots com a cuiners amb un concurs d'olleta. Un jurat és l'encarregat de dirimir quina de totes és la millor en una jornada en la que els pasdobles i les marxes no deixen d'escoltar-se al cèntric jardí alcoià. La fila magenta s'alça d'enguany amb aquest concurs per davant de la fila judíos. Tot això abans de que les 28 filaes hagin conquerit els carrers cèntrics d'Alcoi en una jornada en la que han participat més de 3.000 festers. Continuem a la província de Castelló, on l'Assemblea Provincial de la Creu Roja s'ha reunit aquest cap de setmana a Vilafranca per tal d'analitzar el funcionament dels programes que du a terme. Creu Roja Joventut ha tornat a escollir Vilafranca per celebrar la 14a assemblea anual entre els diferents casals d'aquesta formació repartits per tota la província. Joves entre 8 i 30 anys de Vila-real, Castelló i Almassora, entre altres poblacions, tots ells voluntaris de Creu Roja Joventut han passat el cap de setmana a l'alberg de la Parreta de Vilafranca per tal de continuar formant-se d'una forma dinàmica i compartir experiències amb altres companys de Creu Roja. Todos los años se hace como un encuentro provincial donde sirve como punto también de inflexión para empezar un año nuevo, porque en verano hacemos como un descanso y en septiembre empiezan otra vez los proyectos, las actividades y todo. Y en octubre es cuando hacemos el encuentro porque así también potenciamos su dinámica y su actividad. Y la idea principal es motivarlos y que ellos también cojan fuerza dentro de la casa para que se sumen a proyectos, que tengan ideas nuevas, para hacer equipo.
Els voluntaris de Creu Roja Joventut, durant aquesta assemblea anual, s'han format en temes relacionats amb el feminisme, un tema molt demandat pels assistents per poder promoure punts violetes. La trobada ha comptat també amb un gran nombre d'autoritats. Les presidències i regidories nacionals de Creu Roja Espanyola no s'han volgut perdre aquesta formació, així com tampoc alguns dels membres del consistori vilafranquí. En l'Ajuntament ens van avisar que este cap de setmana anaven a fer unes jornades de joventut així a l'albergue La Parreta pues per a Creu Roja, un poquet com per a començar l'any, començar campanyes i bueno, pues que tota la joventut pues estigui conjuntament i vegin i es expliquen un poquet lo que és Creu Roja i les activitats que se fan. I bé, pues són persones que són voluntàries i han vingut això pues a passar el cap de setmana a Vilafranca, així en l'alberg, a fer activitats i disfrutar pues de lo que és el poble. Creu Roja Joventut té el caràcter d'una associació juvenil que desenvolupa el seu compromís social a través d'una acció orientada cap a la transformació, a través de la transmissió i educació en valors, en l'adquisició d'hàbits saludables i en el procés d'integració plena de les persones. A la comarca dels Ports, el Congrés sobre l'Estatut de Morella i la creació d'Europa, que ha tingut lloc aquest cap de setmana a Morella, ha deixat tres jornades d'intenses reflexions al voltant de l'autonomia del País Valencià. Més de 40 ponents han participat durant tot el cap de setmana del Congrés al voltant de l'Estatut de Morella. Els assistents van poder gaudir de multitud de conferències i reflexions on es recordava el passat, però sobretot es mirava al futur. Durant les jornades també va haver temps per parlar del paper de la nova cançó amb el musicòleg i fundador del grup Altai, Vicent Torrent. Crec que va ajudar d'una manera, o sigui, en dos vessants, no? Per una banda, les coses que se diuen en les cançons, i per una altra banda, pues, el fet mateix de cantar cançons en continguts moderns, en continguts contemporanis, parlant de les coses que ens interessaven i connectant en les músiques que funcionaven entonces, en la ràdio, pues això va ser el que més va sacsejar la consciència i la manera de percebre el canvi, no?, cultural que teníem en el país. Uns altres dels aspectes que es van tractar va ser el decret de bilingüisme o l'estat del periodisme i de com els grans poders sempre han permès influenciar en els mitjans de comunicació. La taula redona ha estat parlar dels mitjans de comunicació i sobretot de la manipulació que està exercint-se. La manipulació en els mitjans sempre s'ha intentat per part dels poders, però en aquest moment notem que aquesta força dels que manen sobre els mitjans de comunicació és més forta. Jo he assenyalat dos extrems d'aquesta manipulació. La que estan fent els mitjans de comunicació de Madrid, per entendre-nos, del resto d'Espanya sobre tot el procés de Catalunya, no l'actual, sinó des del moment de discussió de l'Estatut. Les perspectives de futur, sense oblidar el procés que ens ha portat on estem, van portar a un debat productiu que finalitzava ahir mirant cap a un espai comú, un estat de benestar, sense perdre la identitat. El municipi de Rossell ha acollit aquest cap de setmana una xerrada divulgativa sobre la migració de les aus sota el títol Volar, viatjar, viure. Com s'ho fan? Quin és el mètode? Perquè nosaltres agafem el mòbil i diguem: porta'm a tal lloc. Però ells, és que és aus, és al·lucinant. Pues en funció de l'espècie gasten un mètode o altre. Moltes vegades quan està xerrada la faig amb les xiquetes, les dic: imagineu-vos que esteu en un avió. Què faríeu per orientar-vos, per a saber on esteu? Mira, per la finestra i veure quin hi ha. No? Pues les aus fan el mateix, s'orienten per les línies de costa, per les serralades muntanyoses. Però clar, per l'orientació, per el sol, i moltes vegades n'hi ha moltes aus, sobretot les aus que tenen els ulls grans, que viatgen per la nit per evitar predadors. Pit-roig, torts, quina més vos puc posar, els mosquiters, val? Ixes espècies viatgen per la nit. Per la nit no s'orienten per la lluna, s'orienten per les estrelles, i n'hi ha un au, que és el pic roig, que s'orienta pel magnetisme terrestre. Estem així gràcies a que el Parc Natural de la Tinença de Benifassà
ens ha convidat a parlar, bueno, a celebrar el Dia Mundial de les Aus i a parlar en concret de les aus migratòries. Val? I gràcies a l'Ajuntament de Rossell, que ens ha cedit aquest espai, estem així, a fer una xerrada per a conèixer un poquet més el món de les aus migratòries. I, a més, este matí celebrant també el Dia de les Aus, donant a conèixer un poquet més les aus migratòries, este matí hem fet una activitat en les escoles, en els xiquets de les escoles, en el que els hem transformat en aus migratòries i han experimentat com és un dia en les aus migratòries. Parlem d'esports perquè el millor bàsquet femení d'Europa arribarà al pavelló de la Font de Sant Lluís i també a l'Alqueria el bàsquet el proper juny de 2021, encara que abans n'hi haurà tota una mena d'activitats per a promocionar l'esdeveniment. L'èxito de poder celebrar en València la sede de l'Eurobàsquet femenino. L'Eurobàsquet femenino que és, además, es un proyecto que va a llevar adosado una serie de actividades durante todos estos años. Y por eso es mucho más importante que no solo es unos días de junio del 21, sino que va a ser durante todo este tiempo una serie de actuaciones, de actividades para promocionar este deporte que tiene tanto que ver con el deporte valenciano. Si hay un deporte que está muy enraizado entre nosotros es el básquet femenino. De hecho, se hizo un gran esfuerzo en su momento y hoy me viene a la memoria desde Dolores Escamilla hasta tantas personas que estuvieron haciendo posible en aquella primera victoria en el 92 con el Tornado de ella. Hay una raíz enorme del básquet femenino y, por tanto, también es, de alguna manera, una respuesta a lo que ha sido y un homenaje a todo lo que ha sido esta tradición del básquet entre nosotros. El proper mes de novembre es celebrarà Gastronoma 2019, la fira gastronòmica del Mediterrani en la que cada any participen cuiners de renom de tot el país. Gastrònoma creix. Més espai, més àrea expositiva i el millor programa de la història. Conformen la cinquena edició d'esta fira que celebra del 10 al 12 de novembre a Fira València. La subida qualitativa i quantitativa que ha hecho el certamen este año es impresionante. En expositores un 30% más. Cualitativamente en programas exactamente lo mismo. Creo que en este momento seremos ya seguramente el certamen gastronómico más importante de todo el Mediterráneo. Sobre el escenario de la cuina central pasarán chefs de gran prestigio como Quique da Costa, Joan Roca, Ángel León, Susi Díaz o Ricard Camarena. Ponents que sumen entre tots 50 Sol Repsol i 40 Estrelles Michelin, un programa pensat per al públic professional. Este año es una feria muchísimo más atractiva para el profesional, muchísimo. Es un certamen, gastronoma, por supuesto, el compromiso inexcusable e ineludible con toda la hostelería de nuestro territorio y es un certamen dirigido a ellos principalmente, sin olvidar al público gourmet. Repetimos el formato de domingo, lunes, martes, un horario mucho más profesional, donde tendremos los mejores contenidos de acceso gratuito para todos los profesionales. Els continguts aborden els tres eixos centrals de la gastronomia, cuina, sala i vi, gràcies a la presència de sommeliers i experts en sala que completen les ponències programades. La Comunidad Valenciana, que es un territorio sin parangón dentro del Mediterráneo y a nivel internacional, pues sea vista desde fuera como se merece, ¿no? Por eso nos hemos propuesto una gastronomía más internacional, esa fue la misión que se me encomendó y creo que con esta primera edición de la quinta gastronomía comenzamos otra nueva forma de entender gastronomía. La cita ocuparà 13.000 metres quadrats i obrirà nous espais com l'aula d'arròs, el fòrum de pastisseria professional o gastrònoma digital, ampliant així fins a 12 les àrees que abordarà esta cita amb el millor de la gastronomia. Tanquem aquesta informativa valenciana, es contem que el Museu Valencià d'Etnologia ha presentat un any més la campanya Espanta la por, que tracta de reivindicar l'imaginari de la por autòctona. El Museu Valencià d'Etnologia presenta enguany per quarta vegada consecutiva ja la campanya Espanta la por. És un projecte en el qual participen al voltant de 90 biblioteques i museus locals de tota la comunitat valenciana i que té per objectiu posar en valor tot l'imaginari col·lectiu que els valencians hem anat construint al llarg dels anys al voltant de la por.
personatges com, per exemple, l'home del sac, o nassos, la bruixa, o els dimonis, estaran també enguany presents, i estaran enguany especialment presents perquè l'Escola Superior de Disseny ha confeccionat estratges que van a vestir aquests personatges i que a partir del 10 d'octubre es podreu veure en l'exposició Vestir la por, que farem així en el Museu Valencià d'Etnologia. Hi ha en marxa una nova edició d'una de les activitats més reeixides del Museu de l'Etnologia i concretament de la seva biblioteca, Espanta la por. Les nostres mostres, les nostres pors. Ha sigut unes campanyes que han sigut, crec que ens han desbordat i que segur que des de la Diputació anem a fer tot l'esforç per a que encara vagin a més. Al voltant de l'exposició Vestir la por, anem a tindre un fum d'activitats des del Museu Valencià d'Etnologia. Per als menuts i menudes tindran lloc tallers i visites a l'exposició per a públic familiar i per a públic escolar. I per als adults anem a presentar el segon número del conte Espanta la por, que es dirà Marta Sondoñer, pensat sobretot per a mestres. Farem un escape room així a la biblioteca que es diu Fugir de la casa de l'Espart per a majors de 16 anys. Tindrem una xerrada del psicòleg Alberto Soler sobre els esports infantils. I sobretot, i el més important, vos presentarem un joc de taula que hem creat que es diu Espanta la por, amb el qual descobrirem els mostres valencians i on s'amaguen a través de les seues rondalles. Vos esperem al Museu Valencià d'Etnologia. I aquestes han sigut les notícies de la jornada. Ens despedim per avui, però tornem demà a la mateixa hora per oferir més informació de la Comunitat Valenciana. Que passa una bona nit.